perquè tots els gegants que ens acompanyin hagin estat ben acollits al nostre poble. Ara demanaria a la Cristina que pugigués a l'escenari a recollir el record, perquè ja que és l'any, el seu any, vull que sigui ella també, volem que sigui ella la que recollís el record i que no se l'oblidi.